Bueno, la setmana, en principi, està sent... Jo crec que estem pagant doncs, la intensitat que vam viure al darrer partit aquí a casa, no? Julio el dilluns va arribar amb unes molèsties al turmell, Juan Carlos amb un problema d'abductors i els dos encara no han pogut entrenar i serà en dubte doncs, de cara al dissabte. La resta han tingut cops i bueno, jo crec que és el reflex de lo que viurem aquest any, no? De partits molt intensos, molt ajustats, on tothom vol guanyar, on cada segon doncs, et jugues moltíssim i clar, els dilluns doncs, la gent arriba una mica tocadeta. Però bueno, contents pel resultat i ara doncs, a pensar amb l'Antequera, que és un equip que porta molts anys a la categoria, té sobretot 3 jugadors amb molta experiència, que és principalment els que hem de vigilar, no? Sense deixar de costat els més joves, que cada dia doncs, van assolint una mica més d'experiència i més després de la... Jo crec que s'han tret el pes de no haver guanyat cap partit, la setmana passada van guanyar i ara doncs, van una mica més tranquils, no? I segur que a casa jugaran sense tanta pressió. Llavors jo espero un partit complicat, amb un equip que si no fas bé les coses doncs, és difícil, no? puntuar fora, no? Llavors hem d'estar molt fins, hem de defensar bé, mantenir la filosofia sobretot que vam anar a Tenerife, de fer una bona defensa, una bona actitud i a partir d'aquí començar a construir tot el nostre joc.